I a més, endavant! Tots els Mossos hauran de dur bràquets a les dents. Punt! I menjar xiclet sense sucre. Conseller, què fa? Estic escrivint el nou codi odontològic dels Mossos. No, és deontològic, no odontològic. I fa referència a l'ètica, no a les dents. Ah, sí? Bé, a mi només em queden 4 dies, vull dir que total, el marrón, que se'l menja un altre! Bé, què volíeu? Veníem per demanar-li que ens torni la placa i la pistola. Sí, ara que ens deixa ja no pot seguir portant-les. No! No m'ho podeu fer, això! Amb tot el que jo he fet per la Conselleria d'Interior. Amb cotxe, tots a 20, és un rotllo, però no morir. John, no pots posar les esposes a la teva esposa! És el meu deure! Hosti, que bona que estàs! En realitat, sóc en Joan Saura, conseller d'Interior, i vosaltres dos teniu un problema, tios. El Saura, ara veuràs. Imma, no! Tio de Nadal, caga torrons i pixa-m'hi blanc! Conseller, queda detingut per tortures! Com m'agrada ser superconseller. Qui m'ho anava a dir que això de reprimis em donaria bé? No! El pet d'una vaca genera gas metà. John! Sigues verd, John! No te'n vagis, carot. Au, vinga, alegra'm el dia. També l'ha triat a vostè! Guanyat un viatge a Playa d'Àvaro! Sí, senyor! Felicitats! És total, molt amor, quant avançau. Mai no m'agrairan prou el que he fet. I no me les podria quedar com a record. Ho sento, són les normes. Molt bé. Vosaltres ho heu volgut. La placa i... Us ha agradat, o què? Ho vaig veure a Gran Torino. Faci el favor de donar-nos l'arma ara mateix. D'acord. Us l'entrego amb l'orgull de saber que he pogut mantenir l'ordre a Catalunya sense haver de disparar mai un tret. Per què fa? Per sort, no ha pres mal ningú, eh? Artur! Oriol, m'han disparat! Artur, no fotis! Sóc el Kennedy català! Porta'm una tela. Marcaré les 4 barres de Catalunya com Guifré el Pobós. Sí. Espera't, una pregunta només, eh? Qui serà el teu substitut? Ostres! Què? No tinc sang. Ah. Ni ferida. Ah. Per cert... Estic bastant fibrat, no trobes? Sí, però Artur, a tu no t'havien ferit de bala? Sí, però mira, la bala ha impactat en el pin de Convergència. Afortunat! Gràcies! Ostres, quina sort, eh? Una sort de collons! Per cert, ja no vols saber qui serà el meu successor? Eh? No! Total, per què? Si tenim líder per una dècada! Millor, em caus molt bé i no voldria que t'emportessis un disgust. Ah, tranquil.
Sigues fort, Oriol. Sigues fort.